estar prou segur d'haver-lo. Junts per Roses ja ha presentat públicament la seva llista completa amb la que concorre a les eleccions municipals que se celebraran el proper 28 de maig. De fet, la formació va ser la primera en presentar públicament la seva candidata, a Sílvia Ripoll. Més de 26 persones. Això vol dir que molta gent creu en el projecte que estem construint. L'equip de Junts és plural, transversal, està i és no només per guanyar, sinó per començar a governar el dia 17 de juny, que és quan es constituirà el nou Ajuntament. En un acte que es va dur a terme al jardí del Mas de les Figueres de Roses, l'alcaldable de Junts per Roses va presentar un a un a les persones que formen part d'aquesta llista. En total la formen 27 persones. Els 26 més un tenim una única motivació. No n'hi ha cap altre que treballar per Roses. No tenim aspiracions d'anar a la Generalitat. L'únic motiu del per què estem aquí és per millorar la qualitat de vida de la gent del nostre poble i fer que aquest petit racó del món tan meravellós encara ho sigui més. Amb la cançó de Lluís Llach, Un País Petit, va anomenar un per un els noms de les persones que formen part de la llista i es va cloure l'acte. Que aquesta plana és el dibuix dels déus